De les mosques volants. Segur que tothom ha sentit que l'àvia diu o la veïna diu o algú diu que et veu unes mosques, que de sobte veu coses que floten pel davant, més o menys fosques, i que molesten per la visió. Això té importància o no té importància? Doncs té importància si apareix de manera sobtada. L'aparició de mosques que apareixen pel davant del nostre camp visual de manera sobtada és important, sobretot si s'associa a la visió de llums, com llampecs. Si teniu això, heu d'anar de seguida a un servei d'urgències d'oftalmologia perquè es facin una revisió del fons d'ull. Si les mosques les has vist tota la vida i no han canviat res, doncs en principi no té importància, però alguna revisió s'hauria de fer per veure, sense pressa, per veure què és el que està causant això. I què són? Doncs són gromollets que estan en el gel vitri. El gel vitri és com una clara d'ou que està dins de l'ull i fa unes condensacions que fan aquests moviments de va i ven i fan sombra sobre la nostra visió.